Bueno, ja fa un mes que no juguem a casa i sí, l'afició sempre és un al·licient per a una motivació, no? per a jugar un partit de futbol i més contra el primer, que sabem que tenen un molt bon equip, però bueno, estem treballant per a intentar guanyar-los. Sí, al final, si un equip va primer és per algo. Entonces, bueno, nosaltres, el míster sempre ens ho diu que tinguem que fixar-nos en nosaltres mateixos, donar la màxima, el màxim nivell possible cada un i ja està, perquè al final sabem que tinguem molt bons jugadors i bueno, que puguem guanyar a qualsevol de la lliga. Sí, sí, clar, clar. Jo moltes ganes de jugar, després d'un any i pico jugar, clar que tinc ganes de jugar de titular, no? Però bueno, al final el míster l'únic que vol és guanyar i ell posa els que ell creu que són els millors per afrontar el partit. I ja està, jo tinc que estar preparat per a quan ell decidisca posar-me de titular, rendir al màxim nivell i ja està. Per supost que creguem que podem guanyar-los i bueno, anem a eixir al partit a guanyar-los. Després ja pues, se veurà, però clar, nosaltres pensem que podem guanyar qualsevol equip de la Lliga. Sí, sí. I tinguem ganes tots els partits, no sols perquè vinga el primer. Igual que si ve la Lucía que va últim, les mateixes ganes per guanyar-los. Si ve un fitxatge que de nivell i mereix jugar tots els partits, tots els minuts, i guanyem, al final nosaltres som un equip i nosaltres estem així per ajudar l'equip i guanyar. I si ve uno que és millor que jo i té que jugar ell, i guanyem, pues bueno, pues supercontents. D'això es tracta, no? De millorar l'equip i guanyar.